Bé, bona vesprada a tothom i en primer lloc agrair-vos la vostra assistència. Això de si acabem Xirivia o no, de què ve? Doncs com veurem al llarg de l'exposició, les restauracions forestals en el nostre clima són veritablement complicades. Aleshores, això fa que molts grups comencen a plantar arbres a la serra i amb el temps, després d'obtenir resultats negatius, acaben frustrats i acaben abandonant. Nosaltres, en desembre farem 30 anys que porta en marxa aquest projecte i afortunadament podem dir que les coses van pel bon camí i tenim la sort de, avui en dia, poder caminar a l'ombra d'arbres que hem plantat al llarg d'aquests 30 anys. I afortunadament no ens hem tornat xirivia encara que portar 30 anys plantar arbres i sense comprar ni un duro, també és un poc d'estar un poc xirivia. Recordo quan començàrem, ma mare deia: quan necessites diners, vés i demana-li al xop. Ves, vas a un xop i li demanes diners. Afortunadament, posteriorment, vaig aprovar unes oposicions i ma mare aquella musiqueta la va oblidar, però si no, encara estaríem amb això. Bé, jo soc Ferran, coordino l'àrea de restauracions forestals de l'Arrel. A més, soc membre d'Acció Ecologista Agro, entitat a la qual represente en la mesa forestal i també en la comissió de seguiment de la llei de patrimoni arbori monumental. Soc enginyer tècnic industrial, treballo de professor de tecnologia en un institut de València i ara algú mateix podria dir, però este tío ve a contar-nos sobre arbres i plantes i resulta que no és ni biòleg, ni ecòleg, ni enginyer de forest. Jo vaig a parlar sobre l'experiència que hem tingut en tot aquest temps. Un poc el camp ha sigut el nostre lloc d'aprenentatge. Quan fèrem el primer contacte per a organitzar la xerrada amb els joves menuts, la idea que em proposaren és que dins del col·lectiu hi havia gent que estava preocupada pel canvi climàtic i amb el moviment Friday for Future i volien d'alguna manera implicar-se. Jo, conforme veurem al llarg de l'exposició, la incidència que tenim nosaltres o les accions que realitzem nosaltres sobre el canvi climàtic avui en dia i en el mig termini és nul·la. En tot cas, després ho exposaré amb més detall. Aleshores, ara algú de vosaltres podria estar pensant: este xic que és enginyer, que ve a parlar-nos de plantes i a més el que fan no té res a veure amb el canvi climàtic i això és un frau de xerrada, no? Doncs no, com veureu. Bé, arribem a aquesta foto i aquesta foto per mi representa l'amor i l'amor intens que acaba quasi fregant l'orgia de colors. Aquesta és una foto de la tardor del 2014, que fins ara ha sigut la tardor més bonica que hem pogut gaudir. I així ja es veu un poc el que pretenem, canviar els monocultius de pins per formacions de frontoses, que ens alegren la vista quan arriba la tardor. Aquesta foto és del 14 i aquesta és del diumenge passat. I si observeu, és aquest arbret, és un freixe de flor. Si tirem enrere, aquest freixe de flor avui en dia arriba fins allà. Són 5 anys, en 5 anys els arbres han crescut moltíssim. Assenyant fonamentalment roures, freixes de flor, algun auró. Este és el guió que seguiré en l'exposició. Començaré parlant del col·lectiu, de com va néixer, amb quina intenció. Parlaré un poc del passat i també del futur, que seria recomanable. Després parlaré sobre les accions que desenvolupem en restauració ecològica,
Després parlaré de què fem per a divulgar el projecte, de quins recursos utilitzem, que en realitat este no és l'esforç d'unes poques persones, sinó que és d'un esforç col·lectiu, on hi ha implicats moltes persones i també altres col·lectius. Parlaré sobre qüestió del territori i, per acabar, unes pinzellades sobre quina és la gestió que s'hauria de realitzar després d'un incendi forestal. Bé, l'arrel comença en 1989 dins del grup d'escoltes de l'Oci del Poble, d'Ontinyent, i arrenca amb un grupet de 15 xicots i xicotes d'entre 16 i 10 edats que es reunim per a simplement muntar un hivern forestal i realitzar reforestacions. Això passa en desembre i en el gener, un mes després, una vegada tenim el hivern muntat, convidem els nostres amics de l'institut per a muntar la colla ecologista Capità Cap de Canoa, que era un personatge d'una sèrie de televisió de la Canal 9 d'aquell temps, que era un senyor que portava una canoa en el cap i pretenia salvar el món de la desfeta ecològica. Després, en el 92, ingressem en el Centre Excursionista d'Ontinyent i en 1995 ja enregistrem l'entitat amb el nom actual. Posteriorment, es van afegir noves gens, noves persones que encetaren línies de treball diferents, com són, per exemple, l'Ecofòrum, que és un centre de documentació ambiental, o el grup Stop Cremes, que està treballant per a erradicar per a deixar d'utilitzar el foc com a ferramenta de gestió per a tractar restes de poda agrícoles i de jardineria. El Banc de Llavors de la Vall d'Albaida també es troba dins de l'arrel. Gestionem horts urbans en diferents zones de la perifèria d'Ontinyent per a promoure i recuperar l'horta i també realitzem tasques d'educació ambiental. Comencem amb aquesta imatge i en el 14, quan celebrem el 25 aniversari, també hi ha aquesta altra imatge. Totes dues imatges van ser elaborades per Rafa, el de l'Arc. I després l'entitat es troba dins de Bosc Viu, que agrupa una trentena de col·lectius d'arreu del País Valencià, i també estem en Avinença, que és l'Associació Valenciana d'Entitats de Custòdia del Territori. Bé, d'on venim? Quin ha sigut el passat recent? Doncs, al fons podem veure un gravat de la ciutat d'Alzira, que representa l'arribada de Sant Carles, una arribada que es va produir en 1864, que per a aquesta zona de la Ribera va ser devastadora. A partir d'aquest moment se li encomana un treball, un estudi, a un enginyer de forest, que s'anomenava Miquel Bosch i Julià, i el que es tractava era d'esbrinar les causes d'aquestes inundacions recurrents del Xúquer. Miquel arriba a la conclusió que les inundacions del Xúquer es produeixen perquè les capçaleres del riu Albaida i del riu Xúquer estan profundament desforestades. I aquest és un extracte del seu estudi, com viene a repetir mil y mil veces, que ordinàriament el món ha sido transformado en un desierto. Però si anem un poc més enrere i llegim les observacions de Cabanilles, Cabanilles recorre tot el Regne de València i d'allà per on passava veia que el paisatge era desolador, a excepció de xicotetes excepcions, com pot ser la Font Roja, la resta del territori estava assolat. Això no passava només al País Valencià, sinó que tota la península ibèrica estava profundament deforestada, i Europa també. Si observem imatges de principis del segle XX dels Alps, veiem muntanyes totalment deforestades. Com a testimoni, fotos
Esta és la casa de Gamellons, en 1910 podem veure que hi ha molt poca vegetació i en el 2002 presenta aquest aspecte. Dalt del Corso es veu que no hi ha arbres perquè aquesta zona va patir un incendi en 1979. I la resta de fotos, doncs, esta és de l'ermita de Santana, al fons podem veure la Serra Grossa, també deforestada. Esta és una foto del barranc de Bocairent, esta del Pou Clar, este és del Pou dels Cavalls, que no Pou Clar, esta també del barranc de Bocairent. Bueno, sabem a través dels testimonis gràfics que fa 100 anys les nostres muntanyes estaven completament desprovistes de vegetació. I que en aquest temps, doncs, les vegetacions una vegada comencem a utilitzar els derivats del petroli i cessen les activitats extractives, doncs la vegetació es recupera i ara podem gaudir d'unes muntanyes més o menys cobertes de vegetació. Sobre el futur, doncs considerem que és fonamental que propostes com la de Ricardo Almenar tiren endavant. Resulta que les zones rurals estan deprimides i les masses forestals avui en dia no tenen cap tipus de valoració, perquè els productes que obteníem del bosc, la calç viva, la resina, etc., avui en dia, en el món globalitzat en què vivim, no tenen cap valor. I aquest valor no es recuperarà en el futur. O sigui, que aquest món de fa 100 anys hem d'oblidar-lo, no tornarà mai més. Aleshores, de quina manera hem d'intentar recuperar aquesta valorització de l'espai, del territori? Doncs a través del que s'anomena pagament de compensacions per serveis ambientals que produeixen les masses forestals. Les masses forestals estan retenint sol, estan regulant el clima i tot això ho fan de forma gratuïta i ens beneficiem tots. Al País Valencià aquesta mesura seria molt recomanable perquè el País Valencià està molt descompensat, la major part de la gent viu en la zona litoral i l'interior es troba deprimit, amb poques alternatives i és on es concentra la major part de la massa forestal valenciana. Si s'aprovara aquesta mesura, seria una manera de desviar fons des del litoral fins a les zones d'interior. I aquests fons es traurien a través d'uns impostos que gravarien el consum d'aigua i l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Ricardo posa sempre com a exemple l'Ajuntament de Sinarques. D'aprovar-se la seva, amb els càlculs que ell ha fet, l'Ajuntament de Sinarques tots els anys podria rebre 1 milió d'euros simplement pel fet de ser propietari de terrenys forestals. I aquests diners es podria invertir en la gestió d'aquests espais. D'acord? Perquè ell estableix una escala de manera que com millor siga l'estat de conservació del teu espai, més altes són les retribucions que rep el propietari. Aquests són impostos finalistes i els propietaris, siguin privats o siguin públics, tots els anys rebrien unes compensacions, doncs, com he dit, per serveis ambientals que produeixen les seues masses forestals. I per últim, quan nosaltres començàrem, el moviment ecologista estava agrupat en la plataforma, en la coordinadora per la defensa del bosc. Nosaltres participàrem dels moviments d'aquella època i la imatge és de Carles Arnal, que és un referent de l'ecologisme valencià. Nosaltres compartim la manera de veure el bosc de Carles i la gestió que s'hauria de fer. Bé, per restauració ecològica entenem un conjunt de mesures que el que fan és acompanyar els processos de regeneració natural en ordre a recuperar espais o hàbitats que han estat degradats. Nosaltres què pretenem? L'objectiu és recuperar el bosc autòcton. Aquest bosc
s'anomena bosc esclerofile. El nostre bosc, el que intentem recuperar, s'anomena bosc esclerofile. Esclerofile és una paraula d'origen grec que significa de fulla dura. I és perquè moltes de les plantes que integren el bosc es caracteritzen per tindre fulles dures. La imatge és de la Font Roja. Aleshores, la Font Roja per motius doncs, és un espai que ha estat protegit des de fa moltíssim temps. Aleshores, doncs, tot fa pensar que els nostres boscos originalment s'assemblarien a la Font Roja. I el que esperem és per això que els arbres creixen i es facin grans i acaben morint de vells. Aquest és un arbre, un roure de fulla petita que es troba al barranc dels Horts, en la demarcació de Castelló. I també són arbres que, com he dit abans, envelleixen molt la tardor. Aquesta és una imatge d'un auró. I aquest auró és de la zona d'Almeria. Moltes vegades pensem en les zones del sud de la península ibèrica com zones àrides, sense cap interès, i tot el contrari, els nostres boscos són ecosistemes molt complexos, molt més complexos que els boscos del nord d'Europa. Perquè així les plantes han de sobreviure, han de suportar temperatures molt baixes, de fins 10 graus sota zero en hivern, i després temperatures de 40 graus en estiu. Doncs això ha fet que, al llarg de l'evolució, les diferents plantes hagin desenvolupat estratègies molt complexes. Este també és un roure de fulla petita i este és un tinyentí. Un tinyent queden uns pocs roures amagats en raconets i bé, abans d'intervenir nosaltres doncs eren molt poquets. Nosaltres avui en dia podem dir que només amb el que hem plantat nosaltres doncs possiblement hi ha un miler de roures de fulla petita creixent tranquil·lament. El bosc és una paraula que s'utilitza moltíssim. A qualsevol cosa se li diu un bosc, però la realitat és una altra. Un bosc és un sistema molt complex. Si anem a un diccionari veurem formació dominada pels arbres, però on apareixen també herbes i lianes i arbustos de diferents mides, etc. No hem de confondre les plantacions d'arbres amb la finalitat d'extreure productes amb un bosc. Moltes així sempre es tenia com a referent les pinedes de Cuenca i aquelles pinedes amb el sol tot net no es poden considerar boscos. Un bosc és un ecosistema. Qualsevol ecosistema està format per aquests tres elements, el biòtop, la biocenosi i les relacions. El biòtop és el conjunt d'elements inerts que apareixen en el sistema, com poden ser el sol, la temperatura, la llum, etc. La biocenosi és el conjunt d'elements vius, que són tots els animals, totes les plantes, els microorganismes, etc. I les relacions són les relacions que s'estableixen entre els elements del biòtop i els elements de la biocenosi, entre els elements de la biocenosi i, allí al final s'arma un pupurri. Com a mostra, doncs, aquesta imatge que representa les micorrizes, els micelis, que, perquè es feu una idea, el 70% de la biomassa en un bosc es troba en el subsol. És el conjunt d'arrels i de micelis. Les micorrizes expliquen, entre altres coses, que, per exemple, les nostres plantes puguen suportar períodes de sequera intensos. Perquè quan es produeix la relació simbiòtica, el fong facilita la captació d'aigua a la planta. Una planta micorrizada és com una planta com si disposara d'un arrel d'una superfície radicular molt més gran. Les nostres plantes, la majoria, micorrizes. És important recuperar el bosc. El bosc serveix per alguna cosa? Doncs així he apuntat diferents funcions del bosc. Un reservori de biodiversitat,
realitzar funcions ecopaisatgístiques, es suposen corredors per desplaçar la fauna, protegeixen contra riscos naturals, com per exemple són allaus de neu o inundacions, milloren la qualitat de l'aire, protegeixen el sol, regulen el clima, són dipòsits de carboni, etc. I més coses que podríem afegir doncs, l'aspecte espiritual o de benestar que tenim quan passegem pel bosc. Aquesta imatge representa la successió vegetal. Com apareix un bosc? Un bosc no apareix de sobte, sinó que este seria l'esquema primari, partint de les roques, que són colonitzades per líquens i molses, que van desfent la roca, van formant areneta, que després es converteix en sòl, apareixen les primeres plantes herbàcies, després apareixen els primers petits arbustos, els arbustos cada vegada estan més grans, finalment apareixen els pins i per últim, en l'última fase, s'estableix el bosc de frondoses que intentem recuperar. Què passa amb una pertorbació, com pugui ser un incendi forestal? Doncs el sistema fa un pas enrere, però no desapareix. A partir d'ahir tornen a créixer les plantes herbàcies, després petits arbustos, cada vegada els arbustos fan més grans, apareixen els pins, que anomenem la màquia, i per últim s'estableix el bosc original. Nosaltres estem treballant en aquesta fase. A l'hora de planificar una revegetació, pots planificar-la de diferents formes. Nosaltres estem concentrant-nos en aquesta zona. Treballem en espais entre la màquia i la màquia amb pi, i la pineda. Perquè les espècies que estem intentant reproduir són les del màxim climàtic, són les senyoretes, les que millors condicions requereixen. Aleshores, no podem plantar en zones on hi ha poca cobertura de vegetació. Doncs, per a recuperar aquest bosc, hem de treballar sobre tots els elements que formen l'ecosistema, sobre el sòl, sobre els animals i sobre les plantes. Aquestes són les línies que seguim. Realitzem revegetacions, gestionem un viver forestal, aquestes dues estarien relacionades. Les he separades perquè gestionar un viver forestal 365 dies a l'any suposa tanta feina que he considerat que mereix un epígraf a banda. En silvicultura he col·locat totes les tasques que suposen eliminar vegetació, com són podes, després matitzaré el concepte de podes, aclarides, eliminació d'espècies exòtiques invasores i, per últim, la instal·lació de caixes per a recolzar la fauna. I això forma un petit puzzle on les diferents activitats de l'arrel van encaixar al llarg de tot l'any. Començo parlant de les tasques de revegetació. En la imatge podem veure una zona que fins als anys 60 del segle passat va ser un bancal d'ametlers. En el 79 es va cremar. Després d'abandonar el conreu, espontàniament la vegetació va anar ocupant la zona. En el 79 aquesta zona es va cremar, la vegetació es torna a recuperar i nosaltres apareixem en escena en 1993. Comencem a plantar roures primer, i després freixes de flor, arboçers i tota la campanya. Bé, la idea, aquests arbres que són encara jovenets, que estan en primer terme, amb el temps acabaran substituint els pins que podem veure en el fons, que en alguns casos arriben a 20 metres d'alçada o més. I aquest és un procés que de forma natural es produiria, però estaríem parlant d'uns terminis de temps molt grans. Nosaltres el que anem a fer és accelerar aquest procés. Quan plantegem una reforestació,
hem de considerar quines són les característiques del medi en què anem a treballar. Al País Valencià, les zones forestals es caracteritzen per estar assentades en zones de sòl somers i pedregosos. Clar, si nosaltres per a plantar un arbre hem de fer un clot de mig metre de profunditat, doncs haurem de tindre en compte aquest aspecte i anirem a fer el clot allà on hi ha sol. Però la gran majoria del nostre territori no té aquestes característiques. És un terreny poc profund. D'acord? Quan hem estudiat planificacions, reforestacions que han realitzat les administracions, es preveu en un principi fer clots de 40 centímetres de profunditat i resulta que es realitzen les reforestacions en zones on no s'arriba a tindre aquesta profunditat de sòl. Un desgast, una manca de planificació total. I després el nostre clima es caracteritza perquè l'estiu coincideix l'època més càlida amb l'època més seca. Clar, nosaltres plantem en hivern i quan arriba l'estiu les plantes no han tingut temps per a desenvolupar suficientment les arrels i aquestes plantes el primer any possiblement van haver de suportar 3 mesos o 4 mesos sense ploure. Aleshores, tot això ho hem de tindre en compte també. I el clima nostre també es caracteritza per una gran irregularitat en les precipitacions. En aquest mapa podem veure la relació que hi ha entre l'any que més plou i l'any que menys plou. A la nostra zona, aquest índex es troba al voltant de 4. Això significa que els anys que menys plou cauen 250 litres per metre quadrat a l'any i en aquestes condicions és molt difícil perquè les reforestacions de les plantes tiren endavant i els anys que més plou poden arribar a caure 1.000 litres per metre quadrat a l'any. Això en un tinent. Si ens adrecem a altres zones de la Marina o de la Safor, doncs ahir aquest índex arriba a ser de 5, de 6, de 7. De 7. És a dir, la variació entre els anys plovedors i els anys secs és enorme. Molt bé, de l'objectiu que hem vist abans de recuperar el bosc autòcton, es desvien, podem derivar ara 2 objectius secundaris. El primer és augmentar la biodiversitat i el segon és augmentar la resiliència. Així són totes les espècies amb què hem treballat. Així hi ha 18 espècies en total i així caldria afegir el Nespilus germanica, que és el Nyespler d'Anyespla, que també l'hivern passat en plantarem un parell. Doncs, què hem de plantar? Doncs hem de plantar aquelles espècies que no s'hi troben i que ens interessa recuperar. Això que és tan lògic resulta que l'administració no ho aplica. I hem vist reforestacions en el 2010, per exemple, en el Pla de la Balarma, una reforestació que va costar 6.700.000 euros, més de 1.200 milions de pessetes, on plantaren pins, on ja hi havia pins de 4 metres d'alçada, o plantaren carrasques, on hi havia carrasques de 4 metres d'alçada, fruit de la regeneració natural. Aquestes coses estan passant en zones de l'interior, deprimides, on hi ha poca gent, i a més, els treballs es realitzen en la serra. I si no vas allí a veure el que passa, doncs no t'enteres. Aquesta és la manera d'espoliar els recursos públics que tenen alguns. Bé, aquest és el galer, el roure de fulla petita. Galer és el productor de gales. Les gales són aquestes boles que no fan cap mal a l'arbre. És com un huevo Kinder. Si l'obriu, veureu que apareix una mosqueta. És algo molt curiós. És un arbre que dona uns resultats boníssims. Aquesta és la freixa de flor, un arbre molt valencià. La carrasca, de totes les espècies que hem utilitzat, és la més complicada. Resulta realment difícil aconseguir fer una carrasca agrària. La roser,
elaboró una nave espectacular que ara oferim uns colors increïbles. És el símbol de Canadà, sabeu, apareix una bandera de Canadà, el macull, l'aliment, la moixera, la cervera, el peix, el graviller, el boix, el rosat silvestre, la sabina negra, el llimoner, el tamariu, el freixe fillastreta, l'àlber i, com he dit abans, també la mescla. Aquests són els arbres que hem utilitzat, arbres i arbusts que hem utilitzat fins ara. El segon objectiu secundari és la resiliència. Intentem augmentar la resiliència del sistema, és a dir, intentem que el sistema tingui una major capacitat de recuperar-se després de patir una perturbació com pot ser un incendi forestal o una altra. I això ho fem utilitzant fonamentalment les espècies reportadores, que després de tallar-les, després de cremar-se, rebroten per ells. Per tindre èxit, és important també tindre una estratègia d'èxit. Nosaltres, quan començàvem, pensàvem que un any plantaríem en una zona, l'any següent en una altra zona, l'any següent en una altra zona, i que 20 anys després hauríem cobert tot el terme municipal d'Olivina, que tenim més de Mambo. De seguida ens adonaven que això en el nostre clima no és possible, en el medi nostre no és possible. Aleshores, de seguida canviarem d'estratègia i ara el que fem, no. El que fem és crear unes illes d'alta diversitat amb les espècies que pretenem introduir en la zona. Aquestes illes s'anomenen nuclis de distracció i reclam. Diguem que funcionen com a restaurants. La fauna ve a alimentar-se dels fruits que es tenen en els nostres arbres i arbusts i després ja dispersen les llavors. Este és un gallet, que és un animal que quan anem a illotes, s'alimenta de illotes, les illotes es van replegant, es van amagant en diferents espais, per després anar replegant-les a poc, però sempre s'ascendeix a la una, i ells que es queden, al final acaben terminant i acaben donant pas a nous arbres. Tampoc hem d'oblidar el paper dels pol·linitzadors, perquè sense pol·linitzadors no n'hauríem vist. Doncs, facilitació. Lleveu, aquesta és una imatge d'un espai que va cremar el 1994. Ja avui dia està cobert de l'arxilagues, de romanyins i de pins a Figuerella. Molta gent d'aquestes formacions vegetals no les accepta, no les valora. Hi ha gent que una arxilaga se l'imagina ja cremant-se. L'arxilaga, si no m'equivoco, és una lluminosa i per tant el que fa és fixar el nitrogen en l'aire, fixar en la terra, convertir el nitrogen en nitrat. L'arxilaga que no precisament estan protegint el sol i a més estan enriquint. A més, si observem aquesta zona, podem veure un xicotet de l'arbolet. Per què hagin anat a crear l'arbolet així? Doncs perquè posiblement paral·lels es farien a la branca de romaní i a la de car, si havia estat en dansa de gossos, allà hi havia quedat la lleu. I això llavors va germinar i ha pogut prosperar gràcies a l'ombra de la producció que produeixen és el arbustos. Per tant, aquestes formacions vegetals sí que valen. Totes les plantes s'han complit la seva funció. Nosaltres, quan començàrem, fa 30 anys, dins d'algunes escoles n'hi havia adults que ens deien allò que feu no està bé, no serveix per a res, el que hauríeu de fer és anar a eliminar tota la vegetació i aleshores plantar, perquè si allò que planteu són mitjans, les arrelades. Hem demostrat que això és totalment fals. Nosaltres necessitem de totes aquestes plantes per a que les nostres revegetacions funcionin. Que això s'anomena facilitació. Aquestes plantes són nodrissa,
faciliten l'establiment d'altres plantes. És que el govern mateix que s'ha i quan nodreix d'esta zona, els romanins i les altres a poc a poc aniran desapareixent. Perquè són plantes que necessiten molt de llum per a créixer. Doncs nosaltres, això és el que funcionava aquí, nosaltres hem de copiar això i implementar. La soufòria, precisament, és el procés mitjançant el qual els animals dispersen les llavors. I aquests arbres són arbres que es determinen a partir de bellotes que han produït les arbres fins a l'altre. El mateix passa amb els mafulls o amb els tardors. Els nuclis que hem creat ja comencen a ser. En el cas del peix de flor, parlem d'una altra estratègia. I és que el peix de flor és una estratègia que s'anomena anemòfora, és a dir, utilitza el vent. Les sabres del peix de flor tenen unes aletes que faciliten que el vent se les emporti. Quan realitzem els treballs que realitzem es recolzen sobre aquestes tres coses. No podem oblidar cap d'elles. Primer, les actuacions han d'estar ben dissenyades. Una cosa que no estigui ben dissenyada de partida no funcionarà mai de la vida. Hem de veure quines espècies triem en funció de la zona on pretenem treballar. S'ha de planificar tot perfectament. Normalment hem de fer les proves abans de les estacions. Hem d'utilitzar ferramentes de qualitat. No val qualsevol baixada per treballar en la serra. Els plançons que utilitzem han de ser de qualitat. Hem de veure com temporalitzem totes les actuacions. Hem de contemplar les condicions meteorològiques. Quan no plou, doncs agafem igual les baixades. Quan ens enfrontem a hiverns més secs, doncs preferim guardar-nos o ficar-nos a millors condicions. Quan treballeu a l'administració, les administracions treballen a base de subvencions i, clar, llancen unes subvencions, es produeixen uns concursos públics, les empreses desarriguen, de manera que han d'executar els treballs sí o sí i han de complir uns terminis molt rígids, independentment de si plou o no plou. L'administració hauria de tindre plans estratègics a mig i llarg termini, plans de 15, 20 anys per poder treballar. No val les actuacions puntuals d'un any, ara sí, ara no, això no serveix per a res. I per últim, l'execució. Hem de fer l'acció d'uns, la planta aèria dins del bloc, hem de treballar amb una coixina de palla per a disminuir la pèrdua de humitat, etc. Doncs no podem descuidar cap d'aquests aspectes. No podem deixar res a l'altre. Perquè a nosaltres els plançons ens costa moltíssim produir i no podem després plantar-los de qualsevol manera. Val la pena fer actuacions reduïdes i fer-les bé, que no plantar milers d'arbres que després acaben molt sense. També estem intentant recuperar el teix. El teix és un arbre que representa la longevitat, són arbres que viuen milers d'anys. En País de Gales hi ha un arbre l'edat del qual s'estima en els 5.000 anys. Són arbres que antigament cobrien superfícies més extenses, quan el clima era molt més fred que l'actual. Conforme va anar millorant el clima, la temperatura va augmentar, els teixos van anar retirant-se i avui dia així els trobem en zones elevades, molt fresques. No és fàcil, però bueno, en això estem. De fet, en la Senya hi havia un teix que era una meravella. Malauradament, en 1979 va crear un incendi i el teix és un arbre que no m'ha de brotar. És un arbre que perdré. S'arrea diferents vegades centenari.
Es van comptar les anelles en unes decimals i les s'estimaven 700 anys. I era un decimal menor, no? Tenia com a mínim 700 anys. I aquest és l'aspecte del text actualment. Nosaltres estem plantant en 4, estem a morir un, i els altres 3 plantarem a Passos de Sara, estan plantant a morir. De tot això recolza en una base científica. Este és un article que va aparèixer en el Levante en el 2012, que va redactar el CIE, que va ser d'investigacions d'investigacions forestals, que parla precisament de la creació de nuclis de dispersió pecat. I aquest és un article que va aparèixer a la revista Investigación y Ciencia, que parla sobre els processos de facilitació, també de la Universitat de Murcia, d'investigació de la Universitat de Jaén. Quan començarem a parlar d'arbres, l'Ajuntament realitzava reforestacions i s'utilitzava molt el lema avui una bellota, demà una casa. Nosaltres hem pogut anar a la volta, podem dir que a 25 anys de la malla de tot i vull dir el bosc, a poc es tanca, ja podem caminar a l'ombra d'aquests arbres. Nosaltres el que pretenem és crear restaurants, crear bars i restaurants de la millor qualitat, que tinguin moltes estrelles, perquè els animals es troben còmodes, vinguen, s'alimenten i després passen la sortida. Podem veure que l'arbres ja han anat a la maduresa i van produir. També, una manera de veure això és que estem intentant recuperar els colors perduts del bosc. Una vegada anem a reforestar i un xiquet que veiem nosaltres li preguntava als seus pares. Però com pot ser si anem a avui i està tot verd? Perquè allí no n'hi ha fins. Doncs anem a recuperar aquests arbres que donen color a la taula. Bé, en l'estratègia que seguim hi ha un document important. El primer seria l'establiment dels nuclis. Nosaltres ara mateix estem treballant en 13 nuclis diferents. En aquesta imatge apareixen 11 d'aquests nuclis. Per que fos una idea de l'extensió d'esta zona, d'ací a ací pot tardar més d'una hora, d'ací a ací pot tardar la mitja caminant. I després el segon moment important és el moment en què els nuclis comencen a dispersar-se. Primer es utilitzen les zones adjacents, hi ha una dispersió primària, i després anant el temps, aquestes dispersions cada vegada són més lluny i tenim les dispersions secundàries. I a poc, nosaltres estem actuant allà on trobem sol, on trobem ombra, on trobem humitat, i amb el temps tot això s'escaparà i arribarem a cobrir una extensió ja considerable. Els nostres nuclis són molt reduïts. Hi ha nuclis que tenen més de 1.000 plançons, hi ha altres que són de 100, de 200 plançons. I tot aquest treball que realitzem en zones forestals és complementat amb actuacions en zones periurbanes. Què pretenem amb això? Diferents coses. Primer, recuperar els detalls de terreny que estan obligats, que en moltes ocasions estan plenes de deixalles. Després, crear bancs laborers per al futur, perquè d'ací 30-40 anys no tinguem necessitat de desplaçar-nos molt lluny per a regar llavors. Tindrem a tocar de cara. I també és una manera de fer entendre a la gent que per a tindre cura del medi ambient no fa falta anar-se'n molt lluny. No cal pensar en l'Amazonia, sinó que a tocar de casa podem fer coses importants. Fixeu-vos en aquest àlbum. Aquesta imatge és del 2000. Aquesta història l'he contada en el Facebook aquests dies. Aquesta imatge és del 2013. Fixeu-vos que està al temps. Un any abans havíem plantat uns pocs arbres, en havia un. Aquests xiquets, 2 anys abans, havien vingut al Viver, quan eren bebès, i van sembrar llavors. Cada xiquet una planta.
desplanegarem i plantarem roures i feixes de salat. I això és una imatge de fa 3 setmanes. És la mateixa luz. Les feixes i els roures ja fan 4 metres d'alçada. Només estem parlant de 6-7 anys. Amb molt poquet podem aconseguir moltíssim. I tot i això, arribar així no ha sigut fàcil. Aquesta zona, periòdicament, l'Ajuntament va i la desbrossa. Més de la meitat dels arbres estan tocats per la desbrossadora. No podem imaginar-nos l'esforç que suposa controlar tanta desbrossadora. Però bueno, l'any passat plantarem marculls. Aquest estiu un marcull no estava tallat, però clar, com s'arrima tant la desbrossadora, doncs al final l'escorça la deteriora i no l'han acabat. Aquesta és la imatge del dia que esmenarem al Viver i l'aspecte. Plantarem també en la sessió ferrocarril. Fa 2 anys vingueren els escoltes i plantarem marculls. Una vesprada. Però és que després, en Pasqua, vingueren entre l'escola de màster a plantar més marculls. I ara l'altre dia vaig estar mirant, hi ha un marcull que ja té fruit, perquè així va tot rapidíssim. Doncs començarem ahir en el Pilar i després hem creat 6 zones que podem veure en aquesta imatge. I en aquestes zones també es produirà aquest procés de dispersió. Per tant, treballant en aquests xicotets espais, també podem col·laborar en la recuperació de les nostres masses forestals, perquè a poc els llavors arribaran als terrenys forestals. Aleshores, l'Ajuntament, quan projecta una redona o quan projecta un parc, en lloc d'utilitzar tanta palmereta i tanta espècie al·lòctona, que inclús en alguns casos utilitzen espècies invasores, com és el cas de la corcaderia seolana, doncs, si en lloc d'utilitzar aquestes excentricitats, utilitzaren vegetació autòctona, que està perfectament adaptada al nostre clima, que requereix molt poca aigua, estaríem també contribuint a la recuperació de les masses forestals. Aquest és el detall de la zona forestal davant, on estan els 11 nuclis, i després estos són 2 nuclis més que queden fora d'això. Aquest és el detall de la zona perurbana. Aquestes són imatges d'un audiovisual que farem a principis dels 90, basant-nos en el conte L'home que plantava arbres, que és un conte que va escriure un francès que s'anomena Jean Genot, i és un conte molt curtet i molt bonic, que parla això de plantar arbres. Aquest senyor va escriure el llibre amb la intenció de que la gent estimara el fet de plantar arbres. Ell estava preocupat perquè ell era de Manós, vivia en Manós, que és una zona pròxima al Montventoux, una zona dels Preals, i estava preocupat perquè les serres estan totalment deforestades. Molt bé, això pel que fa a la vegetació. Passem ara al nivell forestal. El nivell forestal sempre ens ha donat molta autonomia, ha sigut un punt de trobada, i també és un lloc de joc, un lloc d'aprenentatges. Els que sou futbolers, us coneixereu que el Liverpool juga en un camp que s'anomena Anfield, i a l'eixida dels vestidors hi ha un cartell que posa "This is Anfield", no? Theatre where dreams become true. Doncs això, la jornada està bé per això. Molt bé, passem a silvicultura. Plantar arbres també és una forma de silvicultura. La silvicultura és totes les accions que fas per intentar dominar la natura, la vegetació.
En esta parte anem a considerar tot allò que significa tallar plantes. Comencem amb les podes. Resulta que nosaltres plantem sota coberta, no? A l'ombra de pins. I els nostres arbres van fent-se grans. I arriba un moment en què els arbres comencen a entropessar amb les branques baixes dels pins. Aleshores, el primer que necessitem és fer una poda, perquè els nostres arbres puguen créixer sense restriccions. Però la poda la fem malament, la fem d'aquesta manera. Deixem eixes branques créixer, perquè d'aquesta manera no utilitzem escales quan anem fent servir aquests trossos de branques per a pujar sense necessitat de cap escala. Aquest tipus de poda té un problema, que amb el temps el tronc creixerà i el tronc anirà... Aquesta branca seca acabarà encastada dins del tronc i això és un punt de debilitat, cosa que farà que l'arbre pugui trencar-se. Però bueno, no passa res perquè aquests arbres, més tard o més tard, passaran a l'altre barri. Així que cap problema, si es poda mal, es poda deixar. Fem també aclarides de pins en zones densament poblades. Aquesta és una imatge de Mariola, una zona afectada per l'incendi del 94. I ara veiem això. Són pins que tenen la gruixalla d'un dit, la diversitat pràcticament és nul·la, entre els pins pràcticament no creix altra cosa, i que això s'ha de tractar, sí o sí. I també fem reservació de peus de carrasca. Quan es talla una carrasca o quan es crema una carrasca, en lloc de créixer un únic tronc, hi són desenes de troncs. Aleshores és convenient progressivament anar eliminant-ne, perquè si no l'arrel al final acaba exhaurint tots els seus recursos i l'arbre no es desenvolupa. Nosaltres la fusta que tallem l'abandonem. El que pretenem és que es podrisca. I enllacem amb aquest altre aspecte. A Catalunya, al Parc Natural del Montseny, tenen unes zones en les quals, per a restaurar l'ecosistema, el que fan és tallar arbres. Però hi ha arbres que es deixen els troncs a 1 metre d'altura, o a 2, o a 4, o a 5, i deixen el tronc així abandonat, esperant que es podrisca. Amb això què pretenem? Doncs que ocells com el picot facin els seus forats i puguen fer els nius. Són ocells que necessiten troncs secs per a poder fer els seus nius. Aquests troncs, si no estan, hem de provocar que es sequen. I els troncs també els abandonem. La fusta morta és un element indispensable en l'ecosistema. La fusta morta va podrint-se, afavoreix que molts insectes es puguen desenvolupar. Per tant, avui en dia hi ha un poc una psicosi col·lectiva, hi ha gent que s'assusta al veure una branca. Tot això ho hem d'esborrar perquè és fonamental que hi hagi fusta morta en diferents graus de descomposició. Engega una quantitat de processos que és al·lucinant. De fet, aquesta és una de les zones on actuem nosaltres. Els nostres arbres ja estan en disposició d'anar substituint els pins. Doncs aquest pi l'anellaren, provocarem la seva que secara i 1 any, 2 anys després de secar-se, el vent el va tombar. S'ha quedat ahí un tronc de 5 metres d'alçada i el tronc a poc va podrir. I per últim, en aquest epígraf, l'eliminació d'espècies exòtiques invasores. Estem actuant en el barranc del Bencenell per eliminar espècies com Robinia pseudocàcia, Ailanthus altíssima, i el que volem és afavorir una comunitat interessant de roures i de cerveres. I per últim, pel que fa a la fauna, per a millorar, per a promoure l'aparició de determinats ocells insectívors, hem instal·lat una sèrie de caixes.
Estos són ocells que necessiten cavitats per a fer els seus nius. Normalment, aquestes cavitats les troben en troncs d'arbres vells. Ara bé, nosaltres tenim dos problemes. Primer, a la serra hi ha pocs arbres vells i a la serra la major part dels arbres que hi ha són pins. I resulta que el pi en el seu creixement no desenvolupa aquests buits. Per molt vell que sigui el pi, mai generarà aquests buits. Aquests buits es generen en oliveres, en garrofers, en roures, etc. Aleshores, davant l'absència d'aquests buits, hem de posar les caixes per afavorir que aquestes espècies puguen prosperar. Són espècies insectívores que van alimentar-se d'insectes, perquè el que intentem és, per una banda, promoure que hi hagi insectes, però per altra banda controlar les poblacions d'insectes i mantenir un equilibri. Aquest és un detall del dia que instal·larem les caixes. Hi ha caixes de diferents estils, hi ha 2 caixons per a mussols i després hi ha caixes per a diferents, per a coitots, per a palputs, per a totestius, etc. I aquestes imatges són de setembre, en què realitzarem la revisió de les caixes. Una vegada a l'any, acabada l'època reproductiva, doncs obrim les caixes per a partir dels indicis que trobem, intentar esbrinar l'ocupació de les caixes. El que fem per a donar a conèixer el projecte? Doncs fem visites. El dia 7 de novembre tenim programada una visita per a mostrar els resultats. Així hi ha gent d'Acció Polinstrador, este és Patricio García Fallos, que treballa en el FIDE, que és el Centre de Lluita contra la Desertificació. Així està el subdirector general de Medi Natural, el director del FIEF. Intentem convidar a gent perquè el projecte cada vegada es conega. Aquesta és una visita que realitzarem fa 2 anys. L'hivern passat, no l'anterior, el 21 de gener. No ha arribat res. També utilitzem la premsa. Jo vaig titular les persones que planten arbres perquè pense que això és cosa de persones. Deixem-nos les qüestions de gènere. Ni homes ni dones, persones. Hi ha un blog que es diu Recuperació Floral Autòctona Mediterrània. Fem presentacions com esta. Apareguerem en un reportatge en Canal 9, en el programa Medi Ambient. I després l'any passat vingueren de Samaruc Digital també per a fer un reportatge que va aparèixer en Apunt en juliol del 2018. Utilitzem les xarxes socials. Aquest és un canal de YouTube on pengem els vídeos. Està el perfil de Facebook de l'Arrel. I després el perfil Ferran Bosriu, que és el meu perfil personal, on hi ha, a mi m'agrada anar en bicicleta, hi ha coses de bicicletes, hi ha coses de mobilitat, faig difusió de les activitats de l'Arrel i també les meves idees polítiques. Ahí estan totes les coses juntes sense mesclar-se, ningú s'ha d'assustar. Així tots som tolerants i cadascú pensa d'una manera, però a l'hora d'anar a plantar arbres, doncs deixem les diferències a banda i simplement plantem arbres. Què ha costat tot això? Quins recursos utilitzen? Doncs el nivell es troba en instal·lacions de la parròquia de Santa Maria. Després, tots els anys rebem una quantitat econòmica per part de Caixa Ontinyent, que està una de les coses que us he mostrat. Aquestes són imatges de diferents actuacions. Som molta gent. No és difícil trobar gent que participi en una activitat en concret, en una, en dos.
és més difícil trobar gent amb un compromís continu, però bueno, la manera de col·laborar amb la RAL és infinita. Està des del qui edita un vídeo, des del que fa un cartell, del qui va plantar, del qui va tallar pins. Hi ha 1000 maneres de col·laborar i totes són vàlides. Estos són alumnes meus de l'institut on treballo. L'hivern passat, no l'anterior, portarem 3 autobusos en 2 dies diferents i bueno, l'experiència va ser brutal perquè són xiquets que venen d'un entorn urbà i clar, els portarem a un lloc amb una cobertura de mòbil i portarem diners en la butxaca i no els gastarem un duro perquè no van tindre la possibilitat. I bueno, jo pensé, i el que plantarem ha funcionat perquè tinguérem molta sort i aquell estiu va ploure molt en aquella zona. Entonces, bueno, increïble. I la manera, nosaltres, bueno, hem anat treballant tot aquest temps d'una manera un poc a la Virolai i el que hem de fer és intentar normalitzar la situació a través d'acords de qüestió del territori. I estem treballant en 2 acords. Un seria per a gestionar part de la finca de Fuset, seria un acord amb l'Ajuntament d'Ontinyent, i l'altre seria un acord amb la Conselleria, amb la Generalitat Valenciana per a custodiar l'Alt del Cos i tots els barrancs que el circumden. I jo penso que hem de creure nosaltres, encara que siguem poca cosa, tenim un gran poder i hem de creure en les nostres possibilitats. Nosaltres, quan comprarem les primeres aixades, fa quasi 30 anys, amb les aixades comprarem les destrals que servirien per a tallar els pins una vegada els nostres roures es feren grans. O sigui, que des d'un principi ho tinguérem molt clar. I és aquesta convicció la que i el mantenir és molt fàcil llançar els projectes, però és molt difícil mantenir-se en el temps. Doncs és aquesta tenacitat i aquest esforç continuat el que al final pot portar a l'èxit i a replegar més. Aquest és el cartell que hem elaborat per a promoure la campanya de reforestacions. Sempre el que demanem és que la gent ens escriga. Ens escriga un correu indicant que estan interessats en rebre informació, nosaltres ens donem d'alta en la llista de correus i ahir enviem les convocatòries. I ara que tenim moltíssima feina, enviem un correu a la setmana. Intentem no carregar el trànsit de correu. Demà mateixa, a partir de les 9 del matí, tenim una reforestació. Quedarem en el barranquet i cal portar roba esmorzar, les botes, roba còmoda, uns guants i ja està, ganes de passar-ho bé. A dinar tornarem a casa. I com us he comentat abans, el 10 de novembre farem una visita a un dels nuclis de dispersió i reclam per a veure quins són els resultats. Participaran socis d'Avamet i és una visita que està oberta a tot el món, a qualsevol persona. I ja arribem a l'últim punt. Clar, quan hi ha un incendi forestal, nosaltres, clar, en moltes ocasions ens criden per a donar xerrades tot just després de produir-se un incendi forestal. Aleshores, per això sempre prepare un apartat per a parlar d'això. Quan es produeix un incendi forestal, els efectes són molt colpidors perquè en qüestió d'hores el verd es converteix en negre i el soroll dels ocells desapareix, el cant dels ocells desapareix i ens trobem en el més absolut silenci. Però hem de pensar que la fauna i la flora amb el temps es recuperaran i tornaran. De tot el sistema, l'element més vulnerable i en el qual la seva pèrdua és crítica és el sol. Sense sol
no es pot assentar cap ecosistema. Aleshores, tot el que fem a partir del moment en què es produeix l'incendi ha d'anar dedicat a mimar el sòl. Per tant, diem, no s'ha d'extreure fusta cremada. Els arbres són tan importants que inclús quan estan morts continuen sent importants. Perquè els arbres morts serveixen de perxa on es posen els ocells i després al defecar es campen les llavors. Si retirem tots els arbres, anem a impedir que els ocells puguen posar-se i evitarem aquest procés. Aquesta és una imatge de Cerelles. Va haver un incendi que va ser en el 2012 i en setembre va haver una tempesta que va deixar 60 litres per metre quadrat en una vesprada i en una via d'extracció de fusta cremada va provocar aquesta càrrega que té més d'un metre de profunditat. Aquesta càrrega jo no sé què hauran fet, però si no s'actua sempre serà activa. Això fa que hem de tindre, tot el sòl és important, però sobretot quan es tracta d'arenisques o de margues, hem d'anar molt en compte. Aquesta zona és una zona de margues, perquè són sòls molt fàcilment erosionables. Doncs aquesta és una foto actual, és una foto de l'incendi de Benissama de juliol passat. I hi ha una empresa que està fent aquesta barbaritat, pagada amb diners dels valencians. Aquesta és una zona pública, és una empresa que abans de l'incendi estava realitzant una extracció de fusta, estava realitzant una tala de millora. Una tala de millora consisteix en retirar els arbres, els peus que estan dominats o els que estan mal formats. Això en teoria. Després en la pràctica resulta que s'emporten els millors peus. I després resulta que ve l'incendi. No sé, dona un poc què pensar. I després de l'incendi s'han retirat la fusta, però jo estic segur que estan incomplint completament el plec de condicions, perquè si tu retires la fusta estàs obligat a deixar troncs, arbres cremats cada certa distància. Però és que si hi havia algun pi verd, també l'han tallat. I mireu, veieu aquesta marca? Ahí hi havia una marca d'un PR. I amb la motosserra es borren aquesta marca. Així que aquesta empresa, per que us feu una idea, s'anomena Integra Fuego. El nom ho diu tot. Així podeu veure les vies d'extracció en línies de màxim rendent. Diem no a les reforestacions post-incendi. Aquestes persones amb bona voluntat, després d'un incendi, l'incendi va ser l'incendi de Cortes del 2012, no, 2013, 12. I res, en hivern se'n van anar a plantar arbres. I quin problema té això? Doncs que si entrem en el terreny estem xafant el banc de llavors i estem dificultant que aquestes llavors germinen. I a més, tot el que es planta en aquestes condicions es morirà, tot. Ahí no salvarà res. Perquè és que aquestes plantes acabades de plantar han de suportar l'estiu. Aquest és un article del 8 d'octubre. Un grup d'ecòlegs forestals, entre els quals es troba gent de la Universitat de Granada, han subscrit un manifest en el qual demanen als governs europeus que per favor no retiren la fusta cremada i no realitzen reforestacions. Perquè s'ha constatat que són activitats improductives. Són molt productives per a les empreses que les realitzen. I diem també no al pastoreig. Esta notícia yo no me la inventaba. En Andilla y Alcula refinan el monte quemado con el pastoreo. Es que el papel es sofrir, lo aguanta todo.
Doncs com he dit abans, la clau està en el sol. Hem d'intentar minimitzar la pèrdua de sol. Després d'un incendi es produeix això. És que el sol es converteix en hidròfug. És que la calor fa que una sèrie de compostos orgànics es transformen i taponen els poros del sol. De manera que el sol no absorbeix l'aigua. Clar, això, lligat a les pluges torrencials que sempre venen en la tardor, doncs provoca grans escorrentins. Què hem de fer? Aquesta foto és al·lucinant. Està presa en el barranc de Borrell. Doncs podem veure una pedra que es troba damunt d'una columna d'1 metre de sol. Tot fa pensar que al voltant d'aquesta pedra també hi havia aquesta gruixada de sol que hem perdut. No hem perdut per efecte d'un incendi, sinó hem perdut per una mala praxis que hem realitzat al llarg de centenars i milers d'anys a través de les activitats que s'han estat desenvolupant en aquestes zones. El que podem fer per a disminuir la pèrdua de sol? Doncs podem fer encoixinats de palla. Agafem la palla, la mesclem amb restes vegetals esmicolades per a que pesi més la palla i no se l'emporti el vent, i la podem escampar sobre el terreny. Això ho farem en tota la superfície de l'incendi? Doncs no, només en les zones vulnerables, en les zones on pel tipus de sol o pel pendent hi hagi major risc de pèrdua de sol. Aquesta experiència es va realitzar en Alcoi i va estar coordinada per el Departament d'Hidrofologia de la Universitat Miguel Hernández. I en les torrenteres podem fer feixines per a que aquestes feixines retinguen part dels materials que arrossega l'aigua. Aquesta imatge la vaig treure d'internet, deu ser de Canàries, perquè els fills estan rebrotant. Jo no sé si aquestes feixines estan ben fetes. No és fàcil fer feixines, les feixines han de ser robustes i han de ser permeables a l'aigua. Ha de passar l'aigua, hem d'intentar laminar el flux d'aigua, però han de retenir els materials que arrossega. Si la feixina si la feixina és impermeable al pas de l'aigua, què passa? Que l'aigua s'acumula i al final la pressió fa que el dic trenqui. I aleshores pot produir un efecte cascada i que trenqui una i després trenqui la següent. Molt bé. Abatrem els arbres cremats que es troben en situacions en les quals la caiguda dels arbres pugui ocasionar danys a les persones o a les infraestructures. És a dir, a la vora de les carreteres, dels camins, i aquests arbres sí que els tallarem i els troncs es poden utilitzar per a fer feixines. I, clar, els enginyers de forest sempre us diuen si deixeu la fusta cremada hi ha un risc i és que el tomicus i tal. Però això no és cert, perquè aquests insectes són uns escolítids, uns barrinadors, són autòctons, conviuen amb els pins i s'alimenten de fusta verda, no de fusta cremada. El pi que està cremat i està mort, i no suposa cap risc per als seus companys que s'han pogut salvar. D'acord? No és cap motiu per a tallar els pins cremats. En tot cas, haurem de vigilar els pins que poden resultar perillosos són els pins que han quedat mig cremats, els que estan en el perímetre de la zona afectada. Per què? Perquè són arbres que han quedat debilitats. I aquest grau de debilitat pot fer que aquests insectes que són oportunistes aprofiten per a propagar-se en grans quantitats.
Aquestes són afirmacions que se senten molt i que nosaltres no estem des d'acord. Que la serra està bruta i entenem que la vegetació no és brutícia que s'hagi d'eliminar. La brutícia són els plàstics, els vidres, però la vegetació no. Resulta que quan es fan aquestes actuacions, la brutícia de veres no la lleven. Les botelles, els plàstics, continuen estant allí. Passa el tractor, jo he vist imatges de tractors que han passat per damunt d'un matalàs. I allí s'ha quedat el matalàs mig preciós. I algun operari, jo alguna vegada he dit, escolta, hi ha una botella de vidre. No, és que nosaltres estem netejant. Però replegar la botella de vidre, no, és que... I els incendis s'apaguen durant l'hivern? Doncs tampoc. Els incendis els hem de combatre tot l'any. D'acord? I, bueno, no ho dic jo, ho diu un biòleg molt de gran reconeixement, com és Ramon Fol i Guillem, intentar llevar aquest sotabosc, les persones que pensen que la serra està bruta, eliminar el sotabosc, seria un esforç titànic, inútil, antiestètic i contraproduent. Com he dit abans, el bosc és un ecosistema. Les micorrizes comuniquen a través de les arrels diferents plantes. Hi ha gent que pensa que a través de les micorrizes les plantes es comuniquen unes amb elles, de manera que els arbres que estan en millors exposicions arriben a cedir nutrients a arbres més menuts que han quedat a l'ombra dels arbres més grans. I per a mi, perquè els incendis forestals sempre s'associen a la destrucció dels ecosistemes forestals, jo penso que això és equivocat. La veritable destrucció dels ecosistemes forestals la trobem en un urbanisme abusiu, en la construcció d'infraestructures, en la mineria a cel obert, en la pluja àcida, l'ús de motos i de 4x4s. Esta és una senda que han obert les motos en Fuset, fan el que es dona la gana. Van per on volen i, a més, quan presentem les denúncies al Seprona, el Guàrdia Civil de Tor quasi que es riu a la nostra cara, que sap que aquestes denúncies no van a canviar. I aquestes són cabres de la replana de Fontanars. Les cabres mengen tots els dies i no mengen dels pins, caldria eliminar pins, però els pins no es toquen, però s'alimenten de les carrasques, dels càrrecs, és a dir, de tota la vegetació bona. I al final les carrasques acaben així, acaben mortes. Estem parlant de carrasques de 4 metres d'alçada i acaben matant-les. I en la replana tenim l'oportunitat, allà hi ha un carrascar incipient, tenim l'oportunitat que el carrascar a poc li guanyava la partida al pinar, però quan fa 20 anys arribaren les cabres a la replana, ara hi ha més de 1.200 cabres, doncs les cabres tallaren aquest procés. Les cabres són les aliades dels pins i estan impedint que això es produeixi. I aquest és un tallafocs en Jarafuel, que el van passar per ell perquè per ell passava una demarcació comarcal o no sé què, que per ell anava a la ratlla i per ell van tirar el tallafocs. Aleshores, els tallafocs, penseu que els incendis forestals arriben a creuar autovies. Doncs els tallafocs no eviten que es propaguen incendis. Els tallafocs són infraestructures de recolzament a l'extinció. Si en el tallafocs no hi ha mitjans d'extinció, doncs el més fàcil és que el foc sigui capaç de botar. Clar, si el més dependent, quins mitjans d'extinció acudiran a aquest? I pel que fa a la prevenció d'incendis, considerem importantíssim l'educació ambiental. Hem de canviar moltíssims costums, el fet de cremar. Penseu que al País Valencià pràcticament el 50% dels incendis forestals que es produeixen són provocats per cremes de restes agrícoles i de jardineria. Aplaudim molt el servei que té l'Ajuntament de trituració de restes agrícoles i sabem que és un servei que té limitacions però que
La intenció de l'Ajuntament és el de reforçar aquest servei. Estan ja pensant en la compra de més trituradors. És fonamental l'ordenació del territori, no pot ser que construïm on vulguem. Els incendis, si els pobles estan protegits, no són cap problema. Ara bé, si s'anem a viure enmig del bosc, aleshores tenim un problema. I és el que ha passat en els darrers 40-50 anys, que la gent s'anava a viure enmig del bosc. I clar, quan hi ha un incendi, això dificulta molt l'extinció de l'incendi, perquè els mitjans al final són destinats a salvar unes propietats, unes cases que no s'haurien d'haver construït mai a la vida. I regulació d'usos, no podem anar a la xarra a fer el que ens dona la gana, vigilància dissuasòria, valorització dels ecosistemes forestals a través del que us he comentat abans, el pagament per serveis ambientals, l'augment de la resiliència, així més sancionadors efectius. I bueno, amb això ja acabe. Nosaltres això ho fem perquè volem i perquè ens fa créixer com a persones i perquè ens fa sentir bé i és una manera de fer amics i de passar els matins dels dissabtes i dels diumenges i també ho fem perquè som lliures gràcies a la llibertat i clar, darrerament al nostre país estan passant unes coses raríssimes. Poso com a exemple Alsàsua i el procés a Catalunya i a mi, jo el que he vist a la televisió m'espanta i perquè la part fosca de l'Estat s'ha posat en marxa i no tenen cap mirament, no tenen els seus aliats els mitjans de comunicació per intoxicar a la gent. Aleshores, jo veig que en el fons tots correm el risc i en el moment en què tu suposes una amenaça per a l'establishment no tenen cap problema en apartar-te de circulació. I jo penso que el que està passant a Catalunya ens toca a tots. I això és un atac contra les llibertats de tots. I no sé, voldria acabar amb això perquè és un tema que m'encén. Això ho fem perquè som lliures, tenim la llibertat de dedicar el nostre temps a lliure. Moltes gràcies.